Pèndol de Cona no penjarà l'estelada a la façana de la Casa Consistorial el proper 11 de setembre. Tot i la demanda feta ahir al ple per part dels grups que estan per la independència, CUP, Més Ulldecona i Convergència Democràtica de Catalunya, els socialistes d'Ulldecona, el govern i el Partit Popular van votar en contra d'esta moció. L'alcaldessa Núria Ventura ha dit que el seu grup mai ha posat traves en esta qüestió, però que ara hi ha una cita electoral i considera que les institucions i especialment l'Ajuntament s'ha de mantindre al marge d'aquestes qüestions polítiques que enfrenten a uns i altres partits. I va culpar l'Estat espanyol de posar traves, no deixant consultar el poble català en un referèndum vinculant. Hi ha una cosa que canvia estany, és evident, més que res perquè ara s'està parlant d'un edifici públic, i en aquest cas, a més, de la màxima institució del nostre poble, que és l'Ajuntament. Entenem que no pot prendre part o prendre partit, si voleu, davant d'una cita electoral, tenint en compte, repeteixo, que el dia 11 de setembre, a més, comença la campanya electoral. L'Ajuntament d'Ulldecona, entenem, és el nostre punt de vista, representa tots els veïns i veïnes del poble, independentment de qui voten o a qui deixen de votar o del que pensen, i, per tant, considerem que s'ha de mantenir al marge, no de la política, és la nostra obligació defensar els drets i les llibertats del nostre poble i del nostre país, però sí del que defensen uns partits o altres davant una contesa electoral com la del 27 de setembre, que evidentment serà molt i molt important. Entenem que les institucions s'han de preservar de qualsevol lluita partidista i això és el que avui volem transmetre i, per tant, no donaríem suport a aquesta moció i no esgrimim tampoc cap tema de legalitat o no, cap tema de comptar-nos o no comptar-nos, perquè hi ha algú que no ens ha deixat comptar, és a dir, hi ha algú que no ens ha deixat votar i dir depositar una papeleta que digui sí o no en un resultat vinculant, i això ho tenim molt clar, però com dia al principi volem preservar d'aquesta lluita partidista el nostre Ajuntament, que és una institució que ens ha de representar a tots. El Partit Popular va ser més contundent, va dir que una bandera inconstitucional i que no representa a tothom no ha d'estar penjada a la Casa de la Vila. És més, considera que s'haurien de retirar les que hi ha penjades a les rotondes del municipi. Que l'estelada no és constitucional i no té que figurar a la fachada de l'Ajuntament. Tot i que es va fer un referèndum, que per nosaltres és il·legal i no és vinculant per tant, sobre si contem un cens electoral de 4.200 persones i uns vots de 1.800 i pico, 1.500 vots sí que és el 80%, però si contem el total de la població surt un 36 i algo més de gent que va votar. Per tant, Ulldecona no és independent i considerem que tampoc, com ja s'ha fet fa temps ja, considerem que haurien d'estar les estelades penjades a les rotondes del poble d'aquí d'Ulldecona. Per tant, dit això, la nostra consideració és aquesta, per tant, votem en contra. Per a Convergència i Unió, que ha deixat passar els 100 dies de rigor al govern, el poble continua estant massa brut i va demanar al govern de socialistes Ulldecona quines mesures implementarà per netejar-lo. El pla de xoc l'estem acabant de redactar, no inclou només les mesures de neteja immediates de tot el nucli urbà i la part vella del poble, que es necessiten una neteja més intensiva per l'abandonament i sobretot també pel mal que fan no només els excrements dels gats o dels gossos, sinó també